aparença de realitat. Deixa enrere amics i amants, descobreix la fragilitat i el significat d'estimar. Amb els anys s'ha tornat gran, aprenentatge universal. El futur es fa passat i el present mortalitat. Dona expressiva en combat, alliberada immortal, caçadora de fugacitats. Ella era una i sola i havia de ser forta, controlava el seu destí, es feia clau per a la seva història. Ella era una i sola i havia de ser forta, controlava el seu destí, es feia clau per a la seva història. La Manuela Crespi és una arquitecta romana afincada a Barcelona. Apassionada de les arts gràfiques, durant la seva experiència laboral en despatxos d'arquitectura, va detectar la necessitat de les empreses de recrear visualment els plànols en paper per mostrar el projecte en 3 dimensions. Gràcies a un microcrèdit i al seu caràcter emprenedor, la Manuela Crespi va crear Manu Manu Visual Design, un despatx dedicat a la realització de representacions virtuals d'espais arquitectònics a través d'imatges fixes i d'animacions en 3D, que permeten, per exemple, passejades virtuals per un pis que encara no ha estat construït. L'Andrea Llosa va néixer al Perú l'any 79. Després d'acabar la carrera de Direcció i Administració d'Empreses, es va traslladar a Barcelona, on va estudiar disseny de moda. Va fer el salt laboral al món de la moda com a brand manager d'Oixo, amb Inditex, i a partir d'aquell moment ha continuat una carrera professional a cavall entre Lima i Barcelona amb la seva pròpia firma, Andrea Llosa Barcelona. Bueno, ya estoy trabajando, digamos, para mi propia marca hace 2 años, más o menos. Empecé la marca luego de un concurso que fue facilitado por la Generalitat de Cataluña, que es donde vivo yo ahora en Barcelona. Y pues dentro de este proyecto he tenido la oportunidad de hacer 4 colecciones, de estar, gracias a Dios, en las pasarelas de Barcelona, en las 2 semanas de la moda de Barcelona. Luego ahora estoy invitada en la Semana de la Moda de Madrid, ahora en el AF. Entonces al final pues se va cosiendo. Participant a la 080 i a la Madrid Fashion Week, l'Andrea també ha treballat de dissenyadora de vestuari per a diferents pel·lícules de la seva germana, directora de cine, Clàudia Llosa.